crec que la pretemporada està sent molt exigent, molt llarga també, però jo crec que estem treballant molt bé i bueno, amb ganes de que s'acabi ja aquesta setmana, a competir bé contra el Vilafranca i començar la setmana de competició, que jo crec que és del que tenim ganes tots, no? Però bé, veig l'equip molt bé, amb molta il·lusió i molta gana i molt content, la veritat. Bueno, jo crec que ens reforça bastant per l'inici de la Lliga. És un petit objectiu que hem tingut aquesta pretemporada, que és pues, bueno, pues seguir ferms a vius en una competició que és com la Copa Catalunya, que, joder, vulguis o no, al final és una competició important a Catalunya. Jo no l'he jugat mai, és el primer cop i bueno, pues em fa especial il·lusió també. I bueno, sí, és el que dius tu, ens reforça bastant per l'inici de la Lliga també. Sí. Com bé dius, sí, és molt important, òbviament. Ja t'he dit que per mi és molt important, però pel club encara molt més. Si podem fer pues, un bon paper a semifinals, plantar-nos a la final, després de, pues, des del 2015, pues, tot això que tenim, no? És un test també molt important. El Vilafranca no és un equip important a Tercera Federació i jo crec que l'hem d'enfrontar amb ganes, com si fos un partit de Lliga, perquè al final aquestes sensacions són les que ens donaran de menjar el cap de setmana següent aquí a casa. Personalment jo veig que és una plantilla que s'ha reforçat molt bé. Bueno, sí que és veritat que molts o gran part de la columna de l'any passat seguim i això jo crec que és vital. I bueno, les noves incorporacions ens han aportat un plus de rendiment. Jo crec que bueno, veig l'equip com una pinya, un grup amb molta il·lusió, un grup que té molta gana i que té moltes ganes de començar aquest nou repte a la segona federació. I bueno, jo, sincerament, veig que hi ha un bon projecte i a veure què es depara. A veure, espero estar a l'altura, no? Jo, la veritat, tenia l'espineta clavada una mica de la temporada passada, la segona volta, sobretot, de no poder ajudar l'equip i no poder estar dins del camp, que al final és el que un jugador és el que vol. Però bueno, molt content amb la renovació, molt content d'estar aquí. Jo vull seguir creixent. Jo crec que l'Europa és, bueno, a part de que és un club importantíssim de Catalunya, jo pues, em considero que és un club que em pot aportar molt per seguir creixent i ajudant a la meva projecció. I jo em noto molt bé, després de la lesió també he recuperat i a tope. Estic molt agraït des del primer dia, des que vaig arribar aquí. Em sento molt valorat, és el pas que jo necessitava també per, pues, pues, al final, per treure rendiment, no?, com a jugador. I jo estic molt agraït i jo tinc moltes ganes de començar a competir i el diumenge que ve, bueno, el següent, tornar aquí al Nou Cerdanya i veure l'afició, que pues, estic molt agraït també amb ells. Té un paper com el nostre gairebé, no?, perquè hem estat molt units tot l'any passat, també aquesta pretemporada, i jo crec que és un repte molt emocionant, ja pels jugadors, també per la grada, no? Al final vam posar el llistó molt alt la temporada passada i jo crec que aquest any no serà molt menys, no? La campanya de socis ha sigut molt bona també i jo crec que ens ajudaran bastant i estic segur que el dia de Formentera hi haurà molta gent i ens apoyaran.